El partit animalista PACMA ha reclamat avui que el govern prengui mesures per posar fi al maltractament d'uns 15.000 llebrers que són abandonats cada any en finalitzar la temporada de caça. Activistes del PACMA i d'altres organitzacions que treballen per la defensa dels drets d'aquests i altres animals s'han concentrat aquest matí davant de la seu de la Comissió Europea a Madrid i Barcelona, acompanyats de llebrers amb l'objectiu de pressionar a la Unió Europea perquè exigeixi a Espanya que prengui mesures contra el maltractament animal. 150.000 animals són abandonats cada any a Espanya i un 10% d'aquests casos es deu al final de la temporada de caça. El PACMA ha denunciat que els caçadors i galgueros al nostre país donen un final terrible als animals que els serveixen per a la caça i que molts d'aquests animals tenen una història espantosa al darrere i acaben ofegats en pous, penjats en arbres, cremats vius o abandonats a la seva sort perquè ja no serveixen per a la caça. A la resta de països europeus no hi ha gairebé abandonaments, però a l'estat espanyol és fàcil trobar a un animal penjat, abandonat en qualsevol cuneta de les nostres carreteres o a qualsevol poble. Per això els activistes han reclamat que Espanya prengui nota de la legislació que està en vigor a la Unió Europea i facin efectives les sancions per maltractament que avui dia no es compleixen.